dues i tres. I treia foc. Així és que li deien, no, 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 a la biblioteca. Constipat no pots estar, drac. Quan estiguis constipat has de sortir de la biblioteca. I aquell dia el drac estava molt i molt constipat. Així és que va sortir de la biblioteca i se'n va anar una mica lluny. I va fer un esternut, una, dues i tres. Molt i molt gran, i va sortir una flamarada immensa i un foc enorme. I clar, tots els personatges dels contes, la campanilla, com heu dit, la caputxeta, els tres porquets, la vella dormiente, van pensar... Tots van dir, què farem? No és possible, no es poden cremar els contes, hem de fer alguna cosa. I llavors van trucar els bombers, preparats? A veure, heu portat el vas? Sí! I no, i no, i no, i no! I els bombers van intentar controlar el foc, però no el van aconseguir apagar perquè era molt i molt gros. Així és que la biblioteca va començar a fer-hi molta calor, tanta calor que els contes es van començar a desfer. I la caputxeta va veure com la seva àvia estava a punt de caure de la pàgina i va pujar ràpidament fins a dalt per rescatar-la. I els tres porquets van veure com aquelles cases que els havia costat molt i molt i molt esforç construir també es començaven a fondre. Així és que van fer una assemblea. Sabeu què és una assemblea? Van fer una reunió per decidir entre tots. La Gretel va dir, tinc la solució, el drac no pot tornar a entrar mai més a la biblioteca. Sí, home, va dir el Sant Jordi. I aleshores la meva història no tindrà cap sentit. No, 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 jo no hi estic d'acord. I mentre discutien, queien gotes, xaf, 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 dels contes que s'anaven fonent i fonent i fonent i fonent. Havien de trobar una solució. I el llop, per primera vegada, tu has vist algun llop que pensi bones solucions? Mai, mai. Sempre té la pitjor de les pensades. Doncs aquell llop, per primera vegada, va tenir una bona idea. Va pensar, si pugem tots els personatges dels contes cap amunt i arribem fins als núvols, potser podem aconseguir que l'aigua dels núvols apagui aquell foc. Així és que així ho van fer. Van pujar tots. Prepareu-vos? Prepareu les mans? Van pujar tots. Vinga. Que hem d'arribar fins als núvols, eh? Vinga, va, més ràpid, més ràpid, més ràpid. I van arribar els núvols. I quan van estar a dalt de tot, es van posar tots els personatges. Hi havia un núvol immens. I es van posar en un cantó i van començar a intentar moure el núvol. I apretava, i a veure, apretem. I el van aconseguir desplaçar fins al lloc on hi havia foc.